Estic vivint a aquesta residència fa 2 anys i comparteixo amb 23 companys que són com la meva família. I Masia Roig és com una casa per mi. Mentre acabo d'esmorzar, us convido a veure a casa meva. També tenim un jardí molt gran on podem fer exercicis. Tenim un hort arqueològic que el cuidem nosaltres mateixos. Podem passejar, podem jugar amb la Lola. El nostre jardí creix a poc a poc. I a la sala multisensorial ens relaxem molt. Ens acompanyes? Voleu conèixer el nostre centre ocupacional? Veniu! Aquest és un dels 3 centres ocupacionals del taller Bascamp. Amb l'ajuda dels monitors fem unes espelmes molt xules i també fem sabons. Tenemos un rigor y un gimnasio para hacer sport, para estar activo. Aquí hacemos jabones de muchos colores, aromáticos, y ahora nos vamos al carrer Canal. Lili, què fem aquí? Què fem aquí? Samarretes, bosses, amalicos. Molt bé. Mira. Nois, anem al jardí. Què, Fili? On anem ara? Benvinguts al Centre Especial de Treball. Aquí tenim una àrea de manipulats on treballem per empreses externes, muntant kits de bolígrafs, tacs, encenedors, amb caletes i empaquetem xampús. També comptem amb una bugaderia que dona servei a hotels, càmpings, hostaleria i a les nostres llars residències. Al nostre SOI2 treballem un projecte cultural cada mes. I a l'àrea de gestió alimentària seleccionem els aliments que estan a punt de caducar dels supermercats i els repartim entre les parròquies de Reus. Ens encarreguem també del manteniment i reparació de contenidors d'escombraries. Fabriquem quadres elèctrics. I cuidem pinyes a falset i a marçà. Al Centre Especial de Treball també tenim una secció de jardineria, pintem i senyalitzem carreteres.
Llaves Camp no solamente es trabajar, sino también nos divertimos. Mirar. Estamos en el punto de trobada, donde nos juntamos después de trabajar y hacemos deporte. Bueno chicos, me voy a dormir, estoy muy cansado. Buenas noches chicos, buenas noches. Desde Llaves Camp me siento como en casa.